tingut algun problemeta que altre, la empresa, pues, com bé sabeu, pues, n'hi ha alguna zona del coll, com pugui ser. La veritat és que està molt, molt, molt focalitzat, sabem que Santa Rosa entensa Oliver, demanar disculpes a tota la ciutadania, a la part que ha sigut afectada, però bueno, crec que l'empresa respondrà com Déu mana i apostarà per tirar el resto i deixar demà el més pronte i el més aviat possible tota la instal·lació com correspon.